avisats. Passeu a vincle visual. Establert contacte visual. Establiu contacte visual. Abaixeu la barrera de comunicació. Identifiqueu-vos. Identifica't tu primer. Estableix la teva identitat. Estableix la teva. Identifiqueu-vos. Sembla el Stephen Hawking i un rellotge parlant. Són inútils. Et modificaràs. Els Daleks no m'accepten ordres. Us heu identificat com a Daleks. El perfil sembla de l'espècie inferior coneguda com a ciberhumans. La Rose em va parlar dels Daleks. Li feien pànic. Què li deuen haver fet? Està morta. El telèfon. Què? El telèfon. Confirmen una tècnica cibernètica barruera a escala mundial. Ha contestat, està viva. Però per què no l'han morta? No cridis al mal temps. Volen alguna cosa. Hem de protegir l'arca de la Gènesi. L'arca de la Gènesi? Les nostres espècies són similars, però tenim un disseny poc elegant. Els Daleks no tenim el concepte d'elegància. Això és evident, però pensa, les nostres tecnologies són compatibles. Els ciberhumans i els Daleks junts podríem actualitzar l'univers. Proposeu una aliança. Correcte. Edició delegada. Els elements hostils seran eliminats. Exterminar. Obriu vincle visual. Daleks, que esteu avisats que heu declarat la guerra als ciberhumans. Això no és la guerra, és un control de plagues. Tenim 5 milions de ciberhumans. Quants sou vosaltres? 4. Destruireu els ciberhumans amb 4 Daleks? Destruirem els ciberhumans amb un Dalek. Només sou superiors en un aspecte. En quin? Sabeu morir millor. Alceu la barrera de comunicacions. S'ha tallat. S'ha tallat. Rebobina imatge. Identifica coordenades 7 amb la flama. Aquest mascle figura com a enemic. Els batecs del cor de la femella s'han accelerat. Digueu-m'ho a mi. Identifica'l. Molt bé. Si ho voleu saber. És el doctor. Podeu vèncer 5 milions de ciberhumans. Però un doctor? Ara teniu por, eh?